En el cas del cicle formatiu de grau mitjà, un cop acabat, els estudiants seran capaços d'incorporar-se als equips de manteniment i de servei de xarxes d'aigua o també als equips de les plantes de tractament, ja siguin potabilitzadores o depuradores, i si segueixen estudiant i fan el cicle formatiu de grau superior, els permetrà des de ser responsables d'aquests equips o fins i tot responsables de plantes de tractament de petit tamany. La formación dual lo valoro muy positivamente, ya que es una buena forma de compaginar los estudios con el trabajo, ya que aparte de poder formarte por la teoría de los estudios, también te formas profesionalmente obteniendo experiencia y obteniendo un poco de ventaja en el sector. El canvi climàtic està afectant a la disponibilitat de l'aigua i això provoca que sorgeixin noves oportunitats laborals vinculades a la digitalització i a l'economia circular. El món de l'aigua és un servei bàsic i, per tant, sempre hi haurà feina. Així que trobo que si la gent s'especialitza en aquest món pot tenir feina assegurada. El que més m'ha sorprès és que quan vaig arribar pensava que hi haurien més noies, però no hi havia tantes, però animo que hi hagi més noies en aquest món. És molt important explicar que ACBAR, en el projecte de formació dual, hi fa un paper tractor. Nosaltres no estem només contribuint a formar els professionals que s'incorporaran a les empreses del grup ACBAR, sinó els professionals del conjunt del sector.